Punt únic de l'ordre del dia. Debat i votació d'investidura del president de la Generalitat. No permetré ciutadans exclosos, ni famílies sense els mínims per a la subsistència digna, perquè no hi ha democràcia sense solidaritat. Com deia el ben estimat vicent Andrés Estellés, rescatarem la dignitat i la responsabilitat i farem un ús segur i recte de la llibertat que ens hem guanyat. Moltes gràcies. En el peor momento de la crisis, hemos facilitado una vivienda digna a familias que habían perdido la suya a causa de un desahucio o que se encontraban en grave riesgo de exclusión social. Los diputados y diputadas del Grupo Popular vamos a ejercer una posición exigente y hoy vamos a votar en contra de su investidura. I el panorama multipartidista que han determinat les urnes garanteix que el diàleg, l'acord, la paraula siguin els protagonistes d'aquests acords i que escoltar a l'altre, posar en valor allò que defensa, transigir i acordar siguin la manera habitual i no anecdòtica de relació entre nosaltres. Damunt de la taula, senyories, tenim el què, els reptes que vertebraran l'acció de govern, l'acord del Botànic, molt més estimulant fins i tot que el nom que li posaren al pacte del pollo. ¿Qué pasaría si quemamos todas las banderas para tener solo una, la nuestra, la de todos? O mejor, ninguna, porque no las necesitamos. ¿Qué pasaría si de pronto dejamos de ser patriotas para ser humanos? Desde luego también nos tendrán de su lado en todo lo que sean medidas de regeneración democrática y lucha contra la corrupción, pero no para dejarlas al albur de la buena voluntad de los diputados. No hay nada más irresponsable para un político, para un gestor de recursos públicos, que hacer promesas que no se puedan cumplir. Para mí, hablar valenciano no es una cuestión de exigencia identitaria, es que mi lengua es el valenciano. A mí, mi madre me enseñó a hablar valenciano, és mi lengua. Nosaltres anem a fer diguem sí. Diguem sí a un canvi polític necessari, saludable i encomanat per la majoria dels valencians i valencianes. No se l'oblide. Té una encomana i té uns companys que han signat amb vostè un acord del Botànic. Però no a sols els que estem així, sinó la societat civil que estava present en el moment de la signatura. Per tant, el nostre aval a la seva investidura, senyor Puig, és un recolzament condicionat i crític. És un recolzament que se mantindrà en el treball parlamentari del dia a dia. Olof Palme deia, els drets de la democràcia no estan reservats per a un grup selecte de la societat. Són els drets, com vostè deia, com nosaltres pensem, de totes les persones. Moltes gràcies. Els socialistes hem resistit 2 guerres mundials, el feixisme, l'estalinisme, dictadures, y estem en estos escons para cambiar la sociedad en toda la voluntad del món. La gente no quiere es que la cobarden, que con el Papa tapen el metro, que la sangre no se tapa, ni la dignidad de la gente. Manuel Pérez Fenoll. No. Rosa Peris Cervera. Sí. María Luz Quiñonero Hernández. Abstenció. Com que el candidat ha obtingut la majoria absoluta, queda elegit president de la Generalitat el molt honorable senyor Ximo Puig i Ferrer. Enhorabona.